Me dio en llamé, soy de Borriol. Imagina la cama, no se ni paré, a nadie en mamare. Y mamare me contrae cosas y para en molo. Y ahora tengo 89 y en España, ya me entrat el día 21 de octubre, me faré 90. Cuando hacen el mayoret, ya nadie a la horta, ya me va a expulsar tal ahora. Yo a su. Tallador toda la vida. Eso es una puncha. Una puncha que me se va a poner allí y no me después de otra hora y me ha hecho ese bon. Y lo tuvo siempre. La luna es muy importante. La luna te digo, ese día y ese día no le abres. Quan està la lluna nova, se pot podar arbres que no perdin la fulla. Una rosera, un taronger, una olivera, i si perden fulla, té que ser vella. Tot el que ha perdut. Podar una vinya, frutals que perden fulla. Tot l'arbre que perd fulla, vella. I a l'horta fes més. I plantar les tomateres, i quan plantar en passatges. Una cosa és plantar i la volta és sembrar. La pataca és sembrar, perquè se volgui baixar-la. Les bajoques és sembrar. Quan agarres un calendari saragossà antic, te diu, a partir d'aquest dia i de l'altre, pots plantar això, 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 però a partir d'aquest dia, trasplantar no pots. Tots els més, perquè la lluna no està inconscient. I ma mare em deia, mira, ja n'hi ha formigues. Jo anava a tallar tarongers. I, clar, els tarongers, els homes diuen, mira, ja està així la formiga, ara el porró. Són unes egoistes que només treballen patrilles, patrilles, patrilles. I quan va anar la cigaleta a donar-los menjar, li va dir, si és d'estiu ha cantat, ara que vagi, que ells han estat treballant tot l'estiu per almacenar, per tindre menjar per l'hivern. El Pla de Moro és un terme de Borriol. Jo tinc allí una finqueta i allí planten abacates. En Borriol, garrofes, armeles, olives, tots els dies, hores i mitja o dues hores al camp. I faig el que puc. Plante som, me plante un talixeta, passador, me vaig a les oliveretes, les golferetes, i me passe bé.